Els cítrics són plantes que hem de cultivar específicament al sol, no poden estar a l'ombra, però per les característiques que tenen com a plantes, l'avantatge que presenten és que es poden cultivar en testos. En un recipient poden viure perfectament si no els hi falta reg i si es tenen les cures que són necessàries. Els llimoners són els cítrics que més s'utilitzen en jardineria per la capacitat que tenen de fructificar i de florir al llarg de tot l'any. Són els llimoners 4 estacions. A l'hora de plantar-los hem de tenir cura que la terra ha de ser una terra franco-arenosa, però també s'hi ha de fer una esmena de turba per esponjar la terra i que pugui créixer perfectament. Les malalties que poden presentar els llimoners, bàsicament, són la més comuna, és la clorosi fèrrica que presenten. Els entrenervis de les fulles presenten un color groc que s'ha de compensar amb productes fitosanitaris específics com el calat de ferro. Això s'ha d'aplicar un cop al mes, hem de regar amb aquest calat de ferro que té la propietat de tornar a revertir les fulles. Altres malalties que poden presentar els llimoners és la minadora dels cítrics quan són atacats per un insecte que es diu Phylognistis. Cal actuar amb insecticides específics que ens ajudaran a lluitar contra ells. Una altra malaltia que poden presentar és el pugó o la caparreta. Veurem que els llimoners presenten les fulles enganxoses i molt sovint de color negre. El fet de que la planta tingui un tacte enganxifós és perquè la caparreta pica la planta i la planta, per defensar-se, segrega una melassa, que és un sucre, que alhora l'envaeixen els fongs. S'ha de lluitar amb insecticides específics contra caparretes. Altres compostos que hem d'aplicar en els cítrics per tenir-ne cura són els adobs específics, com per exemple l'adob específic per cítrics de la marca de la casa Compo. És un component a base de nitrogen, fòsfor i potassi treballat específicament perquè els cítrics fructifiquin i tinguin els fruits siguin de la mida desitjada. I un altre adob que podem aplicar és l'adob orgànic, que és a base fet bàsicament de fems de cavall. Són adobs ecològics que en agricultura ecològica s'utilitzen molt i la manera d'aplicar-lo és fer petits clots al voltant del tronc de l'arbre i enterrar-hi els grànuls d'adob de fems de cavall.